L'objectiu principal de la Barcelona Macula Foundation és lluitar contra aquelles malalties degeneratives de la retina que causen ceguesa i que no tenen tractament avui en dia, com pot ser la degeneració macular lligada a l'edat, la retinosi pigmentària o la malaltia de Stargardt. Els nostres intents són tant intentar evitar que les malalties ocorreixin, o bé enlentir-les, o fins i tot, en aquells casos que han anat molt lluny, regenerar retina per recuperar visió. Avui en dia al món hi ha 285 milions de persones afectades de problemes visuals, dels quals 39 milions són cegues, per la qual cosa l'impacte en el món de la ceguesa és molt gran. Una de cada 4 persones de més de 80 anys pateixen degeneració macular associada a l'edat. És la principal causa de pèrdua de visió en persones de més de 50 anys als països desenvolupats. Hi ha bàsicament dues grans formes, la degeneració macular associada a l'edat, forma exudativa o neovascular, o la forma atròfica o seca. La diabetes mellitus és una autèntica epidèmia que afecta avui en dia 170 milions de persones a tot el món i s'estima que l'any 2030 pot afectar 366 milions de persones. Més del 75% dels pacients que tenen diabetes mellitus durant més de 20 anys tindran alguna forma de retinopatia diabètica, que és una de les principals causes de ceguesa entre adults en edat de treballar. En aquests moments ens plau poder dir que ja tenim tractaments que ens permeten controlar tant la DMAE, la degeneració macular associada a l'edat, forma exudativa, com la retinopatia diabètica. En els últims anys s'han produït avenços molt significatius en el tractament de la DMAE humida que han revolucionat el tractament d'aquesta malaltia. El principal tractament utilitza l'aplicació d'inhibidors de l'angiogènesi que bloquegen una molècula, el factor de creixement endotelial vascular, que és el que permet el desenvolupament i la progressió de les membranes neovasculars en la DMAE humida. Avui en dia el gran desafiament és descobrir un tractament que aturi la progressió de les formes atròfiques i trobar altres tractaments que puguin restaurar o regenerar la part de la retina afectada per aquesta malaltia. La recerca i la innovació en qualsevol àrea de la ciència o de la tecnologia, especialment en matèria de salut, requereixen esforços de molts tipus i també coneixement molt divers. Per exemple, no és el mateix la manera com pot entendre un ull un nanotecnòleg com el pot entendre un expert en cèl·lules mare. El mateix és cert sobre la fotònica, l'optogenètica, teràpies regeneratives, visió artificial, etc. La nostra intenció és atreure els millors talents de diverses disciplines i portar-los al nostre camp. A la Barcelona Macula Foundation portem a terme projectes, col·laboracions i aliances estratègiques amb altres centres de recerca, tant nacionals com internacionals. Actualment estem participant en 4 projectes europeus, un dels quals, per exemple, és l'IRISC, on intentem trobar riscos individuals de pacients, desenvolupar la malaltia, nous tractaments i veure nous mecanismes de funcionament o de desenvolupar-se la progressió d'aquestes formes de la malaltia. Això ho fem obtenint dades de milers de pacients, de bases de dades europees que s'han anat obtenint els últims anys. La ciència avança molt de pressa, però malauradament les malalties degeneratives encara ho fan més. L'objectiu principal de la Barcelona Macula Foundation és lluitar contra aquelles malalties degeneratives de la retina que causen ceguesa i que no tenen tractament avui en dia, com pot ser la degeneració macular lligada a l'edat, la retinosi pigmentària o la malaltia de Stargardt. Els nostres intents són tant intentar evitar que les malalties ocorreixin, o bé enlentir-les, o fins i tot, en aquells casos que han anat molt lluny, regenerar retina per recuperar visió. Avui en dia al món hi ha 285 milions de persones afectades de problemes visuals, dels quals 39 milions són cegues, per la qual cosa l'impacte en el món de la ceguesa és molt gran. Una de cada 4 persones de més de 80 anys pateixen degeneració macular associada a l'edat. És la principal causa de pèrdua de visió en persones de més de 50 anys als països desenvolupats. Hi ha bàsicament dues grans formes, la degeneració macular associada a l'edat, forma exudativa o neovascular, o la forma atròfica o seca. La diabetes mellitus és una autèntica epidèmia que afecta avui en dia 170 milions de persones a tot el món i s'estima que l'any 2030 pot afectar 366 milions de persones. Més del 75% dels pacients que tenen diabetes mellitus durant més de 20 anys tindran alguna forma de retinopatia diabètica, que és una de les principals causes de ceguesa entre adults en edat de treballar. En aquests moments ens plau poder dir que ja tenim tractaments que ens permeten controlar tant la DMAE, la degeneració macular associada a l'edat, forma exudativa, com la retinopatia diabètica. En els últims anys s'han produït avenços molt significatius en el tractament de la DMAE humida que han revolucionat el tractament d'aquesta malaltia. El principal tractament utilitza l'aplicació d'inhibidors de l'angiogènesi que bloquegen una molècula, el factor de creixement endotelial vascular,
que és el que permet el desenvolupament i la progressió de les membranes neovasculars en la DMAE humida. Avui en dia el gran desafiament és descobrir un tractament que aturi la progressió de les formes atròfiques i trobar altres tractaments que puguin restaurar o regenerar la part de la retina afectada per aquesta malaltia. La recerca i la innovació en qualsevol àrea de la ciència o de la tecnologia, especialment en matèria de salut, requereixen esforços de molts tipus i també coneixement molt divers. Per exemple, no és el mateix la manera com pot entendre un ull un nanotecnòleg com el pot entendre un expert en cèl·lules mare. El mateix és cert sobre la fotònica, l'optogenètica, teràpies regeneratives, visió artificial, etc. La nostra intenció és atreure els millors talents de diverses disciplines i portar-los al nostre camp. A la Barcelona Macula Foundation portem a terme projectes, col·laboracions i aliances estratègiques amb altres centres de recerca, tant nacionals com internacionals. Actualment estem participant en 4 projectes europeus, un dels quals, per exemple, és l'IRISC, on intentem trobar riscos individuals de pacients de desenvolupar la malaltia, nous tractaments i veure nous mecanismes de funcionament o de desenvolupar-se la progressió d'aquestes formes de la malaltia. Això ho fem obtenint dades de milers de pacients de bases de dades europees que s'han anat obtenint els últims anys. La ciència avança molt de pressa, però malauradament les malalties degeneratives encara ho fan més. L'objectiu principal de la Barcelona Macula Foundation és lluitar contra aquelles malalties degeneratives de la retina que causen ceguesa i que no tenen tractament avui en dia, com pot ser la degeneració macular lligada a l'edat, la retinosi pigmentària o la malaltia de Stargardt. Els nostres intents són tant intentar evitar que les malalties ocorreixin, o bé enlentir-les, o fins i tot, en aquells casos que han anat molt lluny, regenerar retina per recuperar visió. Avui en dia al món hi ha 285 milions de persones afectades de problemes visuals, dels quals 39 milions són cegues, per la qual cosa l'impacte en el món de la ceguesa és molt gran. Una de cada 4 persones de més de 80 anys pateixen degeneració macular associada a l'edat. És la principal causa de pèrdua de visió en persones de més de 50 anys als països desenvolupats. Hi ha bàsicament 2 grans formes, la degeneració macular associada a l'edat, forma exudativa o neovascular, o la forma atròfica o seca. La diabetes mellitus és una autèntica epidèmia que afecta avui en dia 170 milions de persones a tot el món i s'estima que l'any 2030 pot afectar 366 milions de persones. Més del 75% dels pacients que tenen diabetes mellitus durant més de 20 anys tindran alguna forma de retinopatia diabètica, que és una de les principals causes de ceguesa entre adults en edat de treballar. En aquests moments ens plau poder dir que ja tenim tractaments que ens permeten controlar tant la DMAE, la degeneració macular associada a l'edat, forma exudativa, com la retinopatia diabètica. En els últims anys s'han produït avenços molt significatius en el tractament de la DMAE humida que han revolucionat el tractament d'aquesta malaltia. El principal tractament utilitza l'aplicació d'inhibidors de l'angiogènesi que bloquegen una molècula, el factor de creixement endotelial vascular, que és el que permet el desenvolupament i la progressió de les membranes neovasculars en la DMAE humida. Avui en dia el gran desafiament és descobrir un tractament que aturi la progressió de les formes atròfiques i trobar altres tractaments que puguin restaurar o regenerar la part de la retina afectada per aquesta malaltia. La recerca i la innovació en qualsevol àrea de la ciència o de la tecnologia, especialment en matèria de salut, requereixen esforços de molts tipus i també coneixement molt divers. Per exemple, no és el mateix la manera com pot entendre un ull un nanotecnòleg com el pot entendre un expert en cèl·lules mare. El mateix és cert sobre la fotònica, l'optogenètica, teràpies regeneratives, visió artificial, etc. La nostra intenció és atreure els millors talents de diverses disciplines i portar-los al nostre camp. A la Barcelona Macula Foundation portem a terme projectes, col·laboracions i aliances estratègiques amb altres centres de recerca, tant nacionals com internacionals. Actualment estem participant en 4 projectes europeus, un dels quals, per exemple, és l'IRISC, on intentem trobar riscos individuals de pacients de desenvolupar la malaltia, nous tractaments i veure nous mecanismes de funcionament o de desenvolupar-se la progressió d'aquestes formes de la malaltia. Això ho fem obtenint dades de milers de pacients de bases de dades europees que s'han anat obtenint els últims anys. La ciència avança molt de pressa, però malauradament les malalties degeneratives encara ho fan més.